Bueno, pues em van, fa poc em van nominar per al repte aquest del cubell de gel. I bueno, vull nominar el Nil 66 per haver fet el vídeo així. Vull nominar també a la Joana, ja sap la Joana qui és. I també vull nominar a la senyoreta Apixelada, que ja sé que no li farà gens de gràcia, però què serà? Pues ale, hi ha gel, eh? Va! Dios! Hòstia, mira, que hi ha gel, eh? Bueno, esteu nominats. Feu la vostra donació i tireu-vos el cubell de gel. I he esperat ara perquè comença a fer mal temps. Ja pots deixar de gravar, ja m'he mullat sencer. Ja saps?